Las actrices son todas unas guarras. Ja ho veuen, estic mirant la tele. Vostès diran que sóc una patata fregida perquè la miro pel darrere. Però què volen que hi faci si la majoria dels programes semblen fets amb el cul? La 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 la. Quina tele més susceptible. Em sembla que ens hem quedat sense emissió. És una emissió impossible. Hola! Hola! I ara què, Pepito? Anem al llit? Com? Que llegeixi una estona? No diguis tonteries, Pepito. Els llibres són per la gent pobra que no tenen diners per comprar-se una tele. D'acord, llegiré una mica. Com funciona això? Deu ser un d'aquests llibres digitals. Es diuen digitals perquè s'encenen amb el dit. Per on s'engega? Clar, amb el comandament. Que patètic. Ho hauré de fer manualment. És un llibre en versió original. Té tota la pàgina plena de subtítols. Som-hi. És molt pesat. A més, totes les pàgines fan la mateixa programació i surten els mateixos personatges. Quin avorriment. Em trobes inculte? Que potser a tu sí que t'agrada la literatura, plomífer imbècil. Doncs llegeix. Una tele. Vull una tele. Vull una tele. Vull una tele! Vull una tele!